mitad. Claro, falta la mitad. Falta la mitad. Más de la mitad falta.
Va, estimat públic, que estem a les cavalles. Anem per l'últim número d'aquesta pic. Endavant! Club de Patinatge de Manresa. Falta la Yesenia y la... ¿Cómo sé? Falta la Yesenia y la Judith alta arriba. Club Patinatge Foment de Rubí. Bueno, no estava preparat, però bueno, ho farem. Primer de tot, felicitar a tots vosaltres que heu vingut, perquè sense vosaltres això no s'hagués pogut fer. I que d'haver-hi públic, pares, mares, patinadors, patinadores, també voldria felicitar